Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. Al MAC Express d'avui coneixerem una mica més a fons la figura del Conill, un dels membres de la faràndula del Carme d'Olot. Va sortir aquesta setmana i abans de poder tornar-lo a veure en directe l'any vinent, podrem gaudir del seu ball en el programa. També anirem fins a l'exposició d'Enric i Carme Coll de Carrera a Castellfollit de la Roca. Els dos germans, artistes garrotxins, mostren les diferències i la qualitat del seu art en un espai que permet exposar algunes de les seves obres de gran format. I per acabar el programa escoltarem a Manu Guix. Tot i no ser garrotxí, és un dels caps de cartell del festival Planestiueja't, que omple de cultura la Vall d'Hostoles. Som al MAC Express. Benjamin est sous sur la piste transparent. J'aime sa tête de fou quand il danse comme avant. En l'art hi ha diversos elements que apropen l'espectador a l'obra, i dos dels més importants són la llum i el color, dos aspectes on l'artista expressa la seva creativitat vinculada amb la composició buscada, o de forma més íntima, el seu estat d'ànim. A Castellfollit de la Roca s'hi pot veure Concòrdia de Colors, una mostra del traç i la imaginació de dos creadors germans, els artistes Carme i Enric Coll de Carrera. Tant l'un com l'altre han portat a l'Església Vella Museu la seva obra recent, en el cas de Carme Coll de Carrera, un treball d'experimentació d'un any sencer. He fet moltes investigacions i proves, especialment doncs, amb diversos materials, o sigui, realment materials però estris diferents. Llavors, la prova de que aquesta exposició he fet coses diferents és que hi ha un de blanc i negre i un de vermell amb unes ratlles que, bueno, que són, diríem, els germans bessons d'aquesta exposició i que, doncs, esclar, es veu que aquí no he fet pinzell, sinó que he fet uns estris determinats. Llavors, amb els altres quadros, el que m'ha passat és que, com que he anat investigant, m'han quedat quadros que jo dic viudos. O sigui, en comptes de fer un quadre i el que he fet fent a tres o quatre tota una sèrie, he passat d'un ràpidament a l'altre. En canvi, en el cas d'Enric Coll de Carrera, l'artista s'ha adaptat a l'espai amb la voluntat d'explotar la relació entre obra i entorn. Aquí he portat uns temes, colors, vaig veure que eren molt grisos i les parets grises molt grans i marrons. Vaig portar colors amb taronjats, vermells, amb un combinat amb algun blau, però la majoria són taronges i que fa com complementari del gris i marró. Aquesta voluntat d'investigar o de relacionar-se amb l'espai es denota en aspectes concrets de les creacions, com per exemple amb la voluntat de fer obres de grans dimensions. Amb el de netejar els vidres, l'estri de netejar vidres, he fet dos o tres quadros doncs, amb aquest format del 2x2 treballant a terra. I amb això sí que m'he trobat que dic, això ho he d'anar fent i ho he d'anar continuant perquè m'agrada moltíssim. Ara la dificultat d'això és de que és tan gran el quadre que, esclar, no pots emmarcar-lo, no pots posar-hi marc ni pots posar-hi res i els has d'anar enrotllant per guardar-se, perquè arriba un moment de que t'invadeixen a casa. Ho estan pensades fa temps, que sabia que venia, i veig que encara m'han quedat petites, perquè segons un apret vaig posar 2 metres per metro i alguna m'ha quedat petita. Si torno una altra oportunitat, potser encara farem pèl més gros, perquè m'ha quedat un pèl petita. Un altre dels aspectes curiosos que té Concòrdia de Colors és la possibilitat de veure, in situ, dues formes de treballar que, malgrat estar teixides per un vincle familiar, endevina traços adoptats de la individualitat de cadascú, aconseguint diferenciar cada una de les obres. Tots dos fem expressionisme abstracte, seguint la línia d'aquests dels pintors expressionistes americans dels anys 50-60, no? Però ell segueix més la línia del Pollock, val? I jo potser segueixo més cap al de Kooning, a l'estil, segueixo l'altra línia, però tots dos estem dintre la mateixa corrent. Llavors, per això ens agrada fer les exposicions juntes, perquè és art abstracte dintre de la mateixa corrent
però que cadascú té el seu estil, té la seva manera. La diferència d'ella, que veig que posa temes, sempre posa temes, ja veu més definida l'obra, en canvi jo no poso mai temes perquè cadascú posi, vegi el que ell veu dintre l'obra. L'exposició Concòrdia de Colors de l'Església Vella Museu de Castellfollit de la Roca es pot veure fins aquest diumenge 22 de juliol. El somni de l'emigrant africà. Aquest és el viatge que la companyia Fecat Circus d'Etiòpia va proposar al públic olotí. Un viatge dur i esgotador, però a la vegada ple d'il·lusions i expectatives. L'espectacle, més enllà de l'entreteniment, no va defugir del compromís amb la realitat de tota una generació d'africans. Everybody should go wherever he want. He want. He should have a peace because of we don't have to fight because of our color. We don't have to fight because of our religion. So we are one. Our God is one. So we have to be like together. We have to love each other. Més enllà del missatge, la companyia Etíop va desplegar un espectacle ric i representatiu del sentir de tota una cultura. Fecat Circus va sentir-se a gust a la plaça de Braus d'Olot i al públic per rendir-se a l'art dels joves components. It seems like old circus performing place, so I love to work here. Fecat Circus va iniciar ahir a Olot una gira que els portarà per tot l'estat espanyol. Comencem els flaixos culturals amb una de les darreres propostes del circ a la plaça. Quatre acròbates arribaran a la plaça de Braus d'Olot el proper dimecres 25 de juliol amb l'obra L'Abits Bidon. I a partir de 7:45 veurem com a través de diferents eines i espectacles ens faran saltar més a l'aire del que ens podem imaginar. I sense voler ens faran reflexionar al voltant del concepte de la família. El dijous 26 de juliol, a 7:45 del vespre, arriba una nova activitat dels dijous a les places en família. Mr. Barty amb Àlex Marionets. Mr. Barty és un titella accionat per més de 40 fils, que es belluga amb molta expressivitat. Inimaginable amb un espectacle d'aquestes característiques. Serà a la plaça del Carme d'Olot. També el dijous 26 segueixen les activitats d'estiu de Tortellà. Aquest cop serà el torn del concert d'Emma Youth a la piscina municipal. La cantant exposarà tota la seva música a ritme de reggae, ritme en blues i soul. Serà a partir de les 10 de la nit. El divendres 27 a les 7 de la tarda quedarà inaugurada de forma oficial la 13a edició de la Biennal Olot Fotografia. Serà al pati de l'Hospici on es donarà el tret de sortida a les més de 50 exposicions de fotògrafs d'arreu del món que es viurà al centre d'Olot i la resta de la Garrotxa. El mateix divendres a les 9 del vespre l'entitat O-Folk ens convida a fer un viatge per les sonoritats folk de la tradició europea, de mans del violí de Núria García i a la guitarra de Joan Baró, que conformen el duet La Useta. Els músics ens brindaran cançons de tots els temps que han sobreviscut fins avui. Serà a la plaça Major d'Olot. A les 9 del vespre i al Parc d'en Garrell d'Argelaguer del divendres 27 es podrà veure la música i la poesia de Josep Pedrals. El rapsó de barceloní, col·laborador habitual als mitjans de comunicació, promou la immersió del seu públic en el món del seu humor particular. Els concerts d'estiu de la Vall d'en Bas també fan parada el divendres dia 27 a les 10 de la nit. L'Associació Musical de la Vall ens porta la història del violoncel amb un espectacle que passa pel barroc, el classicisme i el romanticisme, de la mà de Clàudia Romaní i Amat Santacana. Serà a l'església de Sant Esteve d'en Bas. El dissabte 28 i a la mateixa hora serà el torn de Què Viart en Sembla, on ens podrà gaudir d'una selecció de peces de Debussy o Haydn, de la mà de quatre dels millors saxos de Catalunya. Serà a Can Trona. El divendres 27 i el dissabte 28 arriba una de les propostes més esperades de l'estiu.
Al d'aquí estant veig una estrella de Riudaura, que difon el patrimoni cultural del municipi i recupera espais per a aquest material tradicional. El primer dia hi haurà un sopar de cantadors amb l'actuació d'Aixa. Dissabte arribarà l'espectacle principal de la proposta, amb el tradicional concert que comptarà com a convidats a Quico Acelio, el Noi i el Mut de Ferreries, que portaran a Riudaura la seva música de les Terres de l'Ebre, a la plaça del Gambeto, a partir de les 10 de la nit. El cap de setmana també tindrà dos aplecs a la comarca. Arrencarà amb el de la Vall de Bianya, el dissabte 28, amb les cobles La Bisbal Jove i Rossinyolets. Per la seva banda, Sant Feliu de Pallerols durà a terme el seu aplec diumenge, a partir de 11:45, amb la ciutat de Girona, els Montgrins i la principal d'Olot. El dissabte 28, a les 10 de la nit, els jardins de l'hotel Can Garai de les Planes Hostoles acolliran una nova cita del Plan Estiueja't, i en concret un dels seus caps de cartell. És Manu Guix, compositor i director musical, molt conegut pel seu treball a Operación Triunfo com a professor, però sobretot per la qualitat de la seva obra. I acabem amb una nova sessió de música al parc, amb Criatures. A partir de 6:45 de la tarda del diumenge 29 de juliol, al Parc Nou d'Olot, trobarem aquest duet, que ens anima a viatjar cap a un món imaginari on tot gira al voltant de la música d'arrel tradicional, mitjançant la gralla i l'acordió diatònic que interpretaran la música que ve de la terra. La 13a Biennal Olot Fotografia comptarà amb una cinquantena d'exposicions amb autors d'arreu del món i novetats importants. L'organització està acabant de preparar la mostra internacional que s'inaugurarà el 27 de juliol a l'Hospici d'Olot. Aquest cop tindrà lloc des del proper divendres fins al 25 d'agost a diversos punts de la ciutat i a l'Església Vella de Castellfollit de la Roca. A la mostra es podrà veure artistes de llarg recorregut, juntament amb fotògrafs emergents, amb creadors vinguts de la Gran Bretanya, Alemanya, França o Mèxic, entre altres. Però a la Biennal també es podrà gaudir d'autors locals, com els olotins Joan Puigdemont, Pucci o Enric Carrer, el fotògraf de la canya Carles Sitjà, l'artista d'Oix, Marta Mateu, el besaluenc Albert Aumatell, la baudanenca Carlota Alcaida o els desapareguts Mossèn Mel i Enric Serrano, entre altres. Durant la Biennal també es faran diverses xerrades, activitats i tallers i es donarà a conèixer el guanyador de la beca Olot Fotografia. A més, els finalistes presentaran els treballs davant del públic i el vencedor es podrà veure a la 14a edició del certamen. Així, tota la Garrotxa té una oportunitat única de veure com és l'art des del punt de vista de la fotografia. Aquesta figura del conill és segurament una de les més antigues de la faràndula olotina que encara surt a ballar. Tot i que fa 3 anys es va fer una reproducció amb fibra de vidre més lleugera, per les festes del barri del Carme, als balladors, mentre puguin, els agrada treure a ballar la figura original de guix. El conill surt a ballar cada 17 de juliol i ho fa acompanyat de 2 conillets, una xifra que el pare Francesc Jordà, un dels responsables de les festes del Carme, li agradaria ampliar. A mi m'agradaria, clar, econòmicament no s'aguanta, però jo vaig, havíem perdut els el conillets, el vaig recuperar, i m'agradaria molt que n'hi haguessin més de conillets per fer content a la mainada. Jo quan veig que la mainada riuen i salten i tot això, és una meravella. El Ball del Conill és l'últim de les festes del Carme que comencen amb el Ball del Drac i el Pollastre.
Avui totes les figures ja estan guardades després de 3 dies d'activitat. La seva propera cita és la cercavila inicial de festes d'altura, excepte per aquesta figura de guix del conill, que no la tornarem a veure ballar fins l'any que ve. Va corrent entre la gent una remoca, diu que tot es pot fer diferent. Per molt que ens posin traves, s'ha d'aprendre a caminar i a conviure amb el present. Acabem el MAC, com sempre, amb música, però aquest cop no ho farem amb música garrotxina, sinó amb el concert destacat del Plan Estiuejat. Es tracta del que oferirà Manu Guix el proper dissabte. Amb aquesta proposta ens acomiadem. Salut i cultura! Patim per anar més lluny, patim per si s'apaga aquesta llum, però això no hi ha qui ho pari si estem junts. Perdem el ritme, viatgem pel món, recuperem el temps en forma de cançons. Alcem les nostres veus que tronin com canó. Podem anar més enllà sense oblidar qui som i ens penjarem la vida. No es tracta d'arribar primer, només cal arribar. És així com ha de ser. Tu puc cantar més fort, però no seria més sincer. Si vols t'ho escric en un paper, ara que encara m'ho sé. I va passant el temps, no desaprofitem aquest moment, que encara ens queden forces, cantarem. Com deia aquell de cara al vent, viatgem pel món, recuperem el temps en forma de cançons. Alcem les nostres veus que tronin com canots. Podem anar més enllà sense oblidar qui som. Així és com comença la revolució. Al peu de les muntanyes i amb el mar de fons. Per sobre les ciutats sentim les emocions. Si no veiem problemes, tots són solucions. I ens menjarem la vida. Viatgem pel món. Si viatgem pel món. Viatgem pel món. Per sobre les fronteres vestim aquests acords, que l'essencial només es veu bé amb el cor. Que no hi ha cap dracera, aquest camí no és curt, però es tracta de fer-lo junts. Saber! Viatgem pel món, parem el temps en forma de cançó. Alcem les nostres veus que tronin com canons. Podem anar més enllà sense oblidar qui som. Així és com comencen les revolucions. Al peu de les muntanyes i amb el mar de fons. Per sobre la ciutat sentim les emocions. Si no veiem problemes, tots són solucions. I ens menjarem la vida. Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el MAC Express.